com va? El vídeo d'avui està dedicat a analitzar els usos de per i per a d'una manera pràctica, fugint d'explicacions més llargues. Comencem pels usos de per a davant de sintagma nominal o de pronom. Preposició per a. He comprat un regal per a tu. S'indica el benefactiu, per a qui és el regal, qui se'n beneficia. El tren per a Castelló no ha plegat encara, indiquem la destinació. Esta pancarta està feta per la manifestació del 8 de març, on s'indica la finalitat. Veiem ara els usos de per, davant de sintagma nominal o de pronom. No s'alegra per ell, sinó per tu, indica la causa. Ha estat aprovat per l'Ajuntament. És un complement agent per l'Ajuntament, que és qui realitza l'acció en una oració passiva. Ha estat aprovat. Complement agent realitza l'acció quan el subjecte la pateix. Si passes per Oriola, saluda a Chema Jacobo. Chema, on s'indica la ruta si passes per Oriola. I per fi, per Nadal, anirem a Cullera, on s'indica temps. Veiem ara aquestes preposicions davant d'infinitiu, que presenten més dificultat. Comencem per la preposició per. L'han suspès per copiar. Indica causa. Ací hem de fer un comentari. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua adverteix de l'ús restringit d'aquest tipus d'expressions, de manera que nosaltres aconsellem, basant-nos en això, que sempre que es puga substituïm l'han suspès per copiar per l'han suspès perquè havia copiat. Indiquem clarament el subjecte de l'acció, o l'han suspès perquè l'han sorprès copiant. Té la casa per arreglar i els deures per fer. Un altre cas on s'indica la mancança o una activitat que encara està pendent. No parla per no perdre el mos. Indiquem la intenció d'evitar una acció o la realització d'una acció. Estudia per aprovar, on s'indica clarament intenció. Este és el típic cas que en els manuals clàssics se'ns aconsella de substituir per comprovar que efectivament és per i no per, de substituir per amb la intenció de, efectivament, estudiar amb la intenció d'aprovar i, per tant, estudiar per aprovar. Veiem ara els usos de per a davant d'infinitiu. Moble per a arxivar documents. Moble és un subjecte inanimat i, per tant, no pot tindre intenció. En aquest tipus d'oracions indiquem exactament absència d'intenció. El mateix en oracions com ara les dates per a recollir l'imprès ja acabaren. Les dates no tenen intenció, les dates per a recollir l'imprès no tenen intenció i per això per a acabar, absència d'intenció. Manes massa per a ser algú que acaba d'aplegar. Ací, per a ser algú, modifica un adverbi, massa, o bé, en altres oracions, un adjectiu, o bé, un substantiu. En aquests casos, utilitzarem per a. Bé, i ja per fi, analitzem unes expressions en què es pot utilitzar totes dues, perquè totes dues són admissibles. El cridaren per a treballar caps de setmana, o el cridaren per a treballar els caps de setmana, on es destaca la causa, el treballar els caps de setmana, per damunt de la intenció. O bé, fa règim per a aprimar-se, o fa règim per a aprimar-se, que indica al mateix temps causa i intenció. Bé, espero que us hagi agradat este vídeo més curtet. Gràcies per haver-lo vist. Opre Roma. Adeu.